Arriba al postple. Les formacions polítiques de la ciutat valoraran per a Martorell Televisió el ple ordinari municipal de cada mes. Retre comptes, mocions, pregs, preguntes, sensacions, accions o reaccions, així és com les formacions polítiques de la nostra ciutat veuen la sessió plenària una vegada ja finalitzada. Martorell Televisió, la televisió de la nostra ciutat, oberta a tothom. Aviam, aquest ple ha sigut un ple supercurt perquè arriben molts pocs punts als plens. No ens agrada perquè pensem que tot allò que interessa a la ciutadania hauríem de debatre-ho i de debatre-ho més en profunditat, però quasi totes les coses és un govern molt potent i que no som necessaris, per tant tot va sempre a Junta de Govern. L'oposició tenim la feina, i som pocs, de control, de dir la nostra, de ser crítics, i això de vegades costa. Costa, però bueno, ho fem i ho fem amb molt de gust, perquè coneixem el terreny i coneixem les persones i coneixem també i pensem que hi ha una alternativa. Pel que fa al ple en si, s'ha parlat de l'inventari de béns de l'Ajuntament, en els quals hem estat d'acord, ho coneixíem. No s'ha tirat endavant una moció que era molt important per la pagesia perquè hem entrat en una mica de contradicció els grups. Sempre hem considerat la pagesia important, el món rural important, quan els tractors deien la nostra fi serà la vostra fam, ens ho creiem, però tots aquests problemes i totes aquestes coses comencen per casa. Hem de tenir clar que hem de començar nosaltres mateixos per la política del comerç de proximitat, de la pagesia, de recolzar-los, de no malmetre més el poc terreny agrícola que ens queda. Vull dir, de fet, aquí al Baix Llobregat queda potser el Prat, però ens en queda poquíssima, no? Per tant, això és un tema que ens ha preocupat molt. Mirarem de trobar-hi solució la propera vegada.